Jo me n'en Gori Mahal Duran, sóc pescador en esport de Sóller des de fa prop de 15 anys. Els pescadors que ara són descendents, jo no sóc descendent de família pescadora, al contrari, mon pare era agricultor i va començar a pescar en 30 anys, o sigui, l'edat que quasi tenc jo ara. En canvi, els altres, tots són descendents de pescadors. Hi ha un que són d'Enencs, l'altre que és d'Espolari, els altres de Sóller, i un, sí, tot de Sóller. I les barques de bou igual. Un descendent de... un que és Mounès, i l'altre que és de la península, que va venir durant no sé si els anys 40, 50, que vengueren les barques que van trobar la gamba, i ell encara segueix. Aquesta darrera dècada n'han vengut de Senegal, que ells duen la pesca també de dins la sang, a un jove que és saharaui, també. Que ell és armador, però. Ell toca la xarxa, diguem, ell no és de la mà. Però també és bo. Valament que fa l'altre, men que ha fet, que és part de ser pescador. Si lleves això, perds l'essència, ser pescador. Clar, no amb enveges, l'enveja pot haver una micona, sí que a vegades, però l'enveja sana, però sempre val l'amen que ha fet. M'hem on ha acabat, m'hem caduit, m'hem espreu, m'hem si... Clar, és aquella picaresca que hi ha sempre. Ha estat, i espero que hi sigui. El passador, que és la part que ara pescam, que passador és el nom, és el mal nom de la família, que ja vos ho dic, no té res que veure amb la mà, és més de muntanya, era perquè un repredí meu va passar un torrent i va ser valent i li van dir el passador. I ara s'ha convertit en el nom de la barca. És un llaüt típic, el que hi ha de fibra, ja és llaüt modernitzat, fa prop de 8 metres, té pont, té... o sigui, és còmode, i és el barco que ja m'ho conec de pam a pam, diguem. O sigui, és el barco de... O sigui, no ho voldria canviar, jo. Si qualque dia hagués de créixer, sí que no m'agradaria de desballestar-lo, diguem. Optaria primer comprant-ne un altre i deixar-lo que no rompa-lo, no sé què... O sigui, supos que tots els pescadors ho han pensat. Ara, amb aquest darrer any, he vist dos que han hagut de rompre el seu i tots dos molt valents, però segurament han plorat quan l'han xapat. I és normal. Tantes hores damunt d'aquell barco és... El que són les xarxes les arregla... Fins ara, mon pare, pràcticament el 100%, sí que jo anava aprenent, però sí que fa 2 o 3 anys que ja era ben hora, que jo també n'arreglo. O sigui, tots dos arribam, hi ha dues xarxes, una me l'endut jo, una se l'endut ell. O sigui, ara des de fa una setmana que soc patró, diguem, sense mon pare. Ser patró he rebut molt bon consell, molt bon patró fins ara. O sigui, estic seguint la mateixa dinàmica que ell. O sigui, la manera, l'hora d'ensenyar, l'hora de practicar, l'hora de fer les coses, o sigui, tinc el mateix model que mon pare, o sigui que si ho faig com ell, supos que anirà bé, així que... Vaig començar els estius, mentre encara anava a escola, vaig començar a 13 anys i vaig anar-hi un mes, en els 14 vaig anar-hi 2 mesos, ja en els 15 encara a l'escola i vaig anar tot l'estiu, i un pic que vaig deixar a l'escola i ja hi vaig començar seguit, i fins ara, sense aturar. Des dels 13 anys que vaig començar a pescar, la pesca ha canviat, no molt, sí que, diguem que he canviat jo de dins, l'experiència, que tant el que m'ha ensenyat mon pare, com jo també li he ensenyat segons quines coses, jo li he ensenyat, en certa manera, més respecte a la mà, i m'ha ensenyat tota l'experiència que du darrere. L'esport ha canviat molt, però sí que és un lloc on sempre hi ha hagut molta vida, tant sigui de mercat, tant sigui de pesca, tant sigui d'especulatiu també, en tema de la construcció, sempre ha tingut molta vida, i llocs que tenen molta vida canvien molt.
I jo, des de que vaig començar a pescar, la barca ja s'ha mogut tres pit de lloc, ha baixat molt la pesca, el número de barques. Fa 30 anys hi havia 20 barques de pesca petites i 9 de bou, i quan jo vaig començar a pescar, les barques de bou sí que ha baixat, n'hi havia 5, ara n'hi ha dues. Barques d'art menors s'ha mantingut més. Quan vaig començar a pescar, a Ventura n'hi havia 8, 7, 8, i ara sí que n'hi haurà 6. I llavors, el que són tema de barques d'esbarjo, el recreisme i tal, sí que ha augmentat una borrada. O sigui, quan jo vaig començar a pescar, se va ampliar el port, i no sé el número que hi havia abans, però ara són 300 barques que estan en el port. O sigui que és molt. Doncs us explico que no s'ha mogut. Abans era allò de tota la vida, que abans hi havia una estructura que era una fàbrica. No sé si era fàbrica o també, no sé si era mitja fàbrica militar, no me'n recordo molt bé. La varen tomar. D'allà no varen moure una micona més cap aquí on som. I ara finalment ens hem mogut de vora a la base. A un racó. Diguem que és com una manera de que indirectament ens hem mogut a un costat, però sí que sempre ens hem com a posat a un costat d'esport. Indirectament n'hem tret profit, ara aquests darrers anys, nosaltres, com a barca, perquè hem fet el que és pescaturisme, sense deixar de ser el que som, sense deixar de banda la pesca, sempre respectant els horaris, fins i tot les mateixes xarxes. Per nosaltres és un avantatge. Mon pare, com a patró, que és obert a dur gent, i jo com a obert perquè sé anglès, sé francès, m'agrada xerrar amb la gent, m'agrada explicar el que m'ha ensenyat mon pare, jo ho ensenyo a la gent ho disfruta, i és com un bonus. Mai 100% és turisme, sí que un bonus, o sigui, una manera sostenible. D'ençà que se va fer la llotja nova, ha donat la possibilitat de vendre espai directament, sense passar per intermediaris. Això sí, controlat per la llotja, hi ha dies que pentura 60% del peix, 60-70, queda aquí. O sigui, que hem aconseguit un mercat que, si no hagués estat per Covid, diguem, si no hagués estat per aquesta pandèmia, pentura no haguéssim conegut, o pentura no haguéssim explotat. I és una diversificació que hem fet cap a producte local, cap a gent, cap a comerç local, que no esperàvem que anigués tan bé. I llavors, paper de la meva dona en la pesca, i ella sí que sempre ha estat molt de vora per tema de diversificació, tema d'ajuda, tema de pescaturisme, de fer camisetes, de divulgació, d'hora de vendre peix, també, per francesos, perquè la meva dona és francesa. El futur del port de Sóller pels pescadors, si seguim així, es pot mantenir. Diguem, la pesca artesanal, el més sostenible possible. Hi ha feina a fer, una per el que he dit abans, que és tornar-nos a fer valer cap a la societat, que ho estem aconseguint, crec. L'altra, feina en protecció de la mà, que això fa estona que no us hi pegam, també, en tema de reserva, de protecció, de divulgació. Sí que és vera que la pesca de bou no és una pesca tan sostenible, tot i que perquè hi hagi peix per tothom sí que ha de ser, tot i que hi ha altres alternatives. Modernització de les barques va fer molt de mal quan se va posar grans motors. Ventura ha vist des de l'ignorància en aquell moment, o des de més motor, més dubbers, sense pensar en una mica en el futur. I això va fer mal. O sigui, si el futur va enfocat a sostenibilitat i fer la feina bé, hi ha futur.
Ara, si se torna a menjar, diguem-se, a voler acaparar molt, s'anirà...